L'escriptor Màrius Serra va presentar dilluns als Jardins del Laberint d'Horta el seu nou llibre Ablanat en Alba, acompanyat en la seva presentació pel conseller de Cultura del districte d'Horta-Guinardó. En Màrius Serra va explicar el motiu d'aquest acte als Jardins del Laberint. Ablanat en Alba, la novel·la, hi ha un moment en què un dels dos bessons, que és protagonista, porta a un convidat estranger, un nord-americà, a visitar justament els Jardins del Laberint d'Horta. És un fet força habitual que jo he practicat molt com a hortenc que soc amb gent forastera, no, que venia, perquè trobo que és un dels llocs bonics, però a banda, dins de la novel·la em servia perquè el laberint com a metàfora d'una determinada concepció de la literatura m'era molt propera. Especialitzat en els jocs de paraules, Màrius Serra parla en aquesta novel·la de la seva concepció de la literatura, en la qual l'escriptor construeix un laberint i després pretén sortir-ne. Serra ha descrit aquesta novel·la com a narrativa històrica dels jocs de paraules, formada per petites narracions amb personatges historiats. Al final del llibre apareix un índex onomàstic d'aquests personatges. Hi ha una diferència clara entre el que són personatges historiats a la novel·la i el que són personatges de ficció, que són aquests dos germans bessons i el seu pare absent, que jo m'empesco, i que aquests no hi surten en l'índex onomàstic final, no? La novel·la de Serra descriu en un dels seus capítols un personatge molt peculiar, el guia dels Jardins del Laberint d'Horta. Aquest personatge està basat en la figura de Desideri Díez, conseller de Cultura del districte d'Horta-Guinardó. Al costat de Lewis Carroll o al costat d'altres personatges com Piqui Pont, un alcalde que s'equivocava sempre quan parlava i trabucava les paraules, hi surt el Desideri Díez, però hi surt tant en quant historiador d'Horta i guia, que em serveix molt en el capítol que jo ubico en aquests Jardins del Laberint, no? Els Jardins del Laberint d'Horta també han estat l'escenari d'importants actes culturals relacionats amb la literatura, com poden ser la representació de l'obra de Gueda Ifigènia Tauri del 1898, que l'any passat es va tornar a representar als Jardins del Laberint amb motiu del centenari de l'acte. 1908 s'estrena també aquí l'obra d'Una nit d'estiu de Shakespeare, en traducció d'una personalitat de la literatura catalana, gran poeta, Josep Carner, però a més, en 1930 tenim aquí la celebració del centenari del romanticisme amb tot el govern de Madrid, amb el rei, la reina, en el cor del Liceo, amb els músics del Liceo, etc. Per tant, una gran festa de literatura. L'obra Somni d'una nit d'estiu de Shakespeare també serà representada als Jardins del Laberint d'Horta quan es compleixi el centenari de la seva escenificació.